golpes, dolor constant, insultos, Yo mando. humillación, desprecio, vejación, pánico, impotencia, inseguridad, Miedo. injustícia. racismo. Tot això és només la cara més visible del racisme institucional, d'actuacions que suposen maltractament per part d'agents de Mossos d'Esquadra, Guàrdia Urbana, Guardia Civil. Policia Nacional policía local. i també de funcionaris de presons. Todas estas situaciones se producen más de lo que tú piensas. Basta de racismo policial. Estamos muy cansadas. Tenemos miedo a denunciar. Però aquesta discriminació racista de les actuacions policials s'ha d'aturar. No aguantamos más la violencia. No tolerarem insults, agressions ni cap tipus de violència. Os animo a que vayamos a denunciar. Anímate a denunciar. No estás solo, denuncia. ¿Qué haréis al respecto? ¿Qué van a hacer al respecto? No són casos aïllats, no estem sols. Creem una xarxa per fer-li front.